termomètre qui rentre i qui sortait, mais toujours avec la... La Fundació Gala Salvador Dalí dona suport a la primera edició del Festival Internacional del Circ Castell de Figueres. Aquest elefant d'inspiració daliniana serà el premi oficial del festival. N'hi haurà d'or, de plata i de bronze per premiar els millors números que es veuran a Figueres de l'1 al 4 de març. Subratllar la importància d'aquest projecte, lo admirable de la feina d'en Genís i el seu equip amb tot el procés de portar aquest Festival Mundial del Circ a Figueres i només manifestar la confiança d'aquesta casa en que això serà un esdeveniment, un projecte que esperem que tingui continuïtat, però que tindrà el nivell d'excel·lència que hem de demanar i que hem d'esperar de tota activitat que es porti a terme en aquesta ciutat. El periodista Josep Playà ha recopilat informació sobre la relació de Dalí amb el món del circ. Entre moltes anècdotes hi ha la performance realitzada a finals dels 60 a Figueres amb un elefant de protagonista. Un episodi propi és el que va caracteritzar Figueres quan l'any 1967 la companyia Air India li va regalar a Salvador Dalí un petit elefant. I Dalí amb aquest petit elefant es va entusiasmar perquè ja una altra vegada havia recorregut també una companyia de circ perquè li deixés algun elefant i aquesta vegada no només li deixaven sinó que li regalaven. I l'any 67 Dalí va fer tota una autèntica performance a Figueres fent un recorregut des de l'Ajuntament i del Teatre Museu fins cap al castell, precisament on es farà aquest festival, amb aquest elefant dient que el que feia era rememorar el llegendari pas d'Aníbal i el seu exèrcit d'elefants pels Pirineus. Que Dalí qualsevol cosa evidentment ho reutilitzava després tant per la seva obra, per les seves performances, per les seves creacions, com aquestes escultures també dels elefants. El festival, que s'inaugura el dia 1 de març, ja ha venut unes 7.000 entrades i hi ha alguns hotels de la ciutat que no tenen habitacions disponibles. Aquests dies els preparatius s'intensifiquen. El festival hi estem a sobre, falten molts pocs dies perquè donem el tret de sortida, l'estrena és el dia 1 de març. Estem en plena voràgine de producció. Avui la carpa blanca del festival, que dona cabuda a 1.500 espectadors en cada representació, comença a instal·lar-se en el pati d'armes del castell de Sant Ferran. Aquest dimecres comencen a arribar els primers artistes, la Trupzola de Mongòlia aterra a l'aeroport de Barcelona. Durant la setmana ens van arribant tots els materials escènics dels artistes, un camió de Moscou carregat de trapezis, barres de Mongòlia, colxonetes de Mèxic. És una voràgine, algo molt complex, som una gran família, un equip de més de 200 persones, per fer possible aquest esdeveniment i perquè Figueres entri en el mapa dels grans festivals internacionals de circ del món. L'alcalde Santi Vila ha destacat la importància d'aquest esdeveniment per la ciutat, una aposta estratègica per potenciar el turisme cultural. I ens trobàvem que l'hivern era un dels moments inevitablement més difícils d'aconseguir que la ciutat i la seva vocació de ciutat vinculada a la cultura tingués la projecció i la presència que havia de tenir. Ens sembla que aquesta és una de les apostes que podrà situar Figueres no només uns mesos de l'any, sinó contínuament al curs, al llarg de tot l'any, com una ciutat de referència des del punt de vista de la promoció d'activitats i d'iniciatives culturals. La presentació dels premis oficials realitzada al Museu Dalí ha comptat amb la presència d'una de les Elber Sisters, una contorsionista txeca que fa 40 anys va actuar per Dalí perquè pogués prendre punts de les seves cames atlètiques. I sing in the Rhine, I sing in the Rhine, da-da-dee, da-da-dee, da.